sempre és a través dels serveis socials dels municipis, dels ajuntaments, on es detecten aquests casos de vulnerabilitat i de possible pobresa energètica, doncs que llavors es posen en contacte amb la Diputació per dir, doncs en el meu municipi tenim 10 casos, no? Ara estava parlant que el 2017 van ser gairebé uns 1.600 domicilis que es va actuar en 212 municipis, això ve a petició del municipi, dels serveis socials del municipi, que a través d'aquest programa sol·liciten doncs, aquestes auditories energètiques en aquests domicilis, en aquests habitatges, per tal de mirar doncs, quina és la situació. Però repeteixo, ja són casos on ja s'ha detectat una vulnerabilitat i per tant doncs, una realitat en matèria de pobresa energètica. No? Comença així, llavors s'hi va fer una auditoria energètica en aquest habitatge per tal de mirar quins són aquells mecanismes que ens poden garantir doncs, que en aquell habitatge es pugui produir una reducció de la despesa en subministres i paral·lelament doncs, també es fa una auditoria que va més enllà perquè va estudiar una miqueta tot el que és el cas d'aquella família i la seva situació de vulnerabilitat, perquè de vegades en aquests casos ha aflorat no només que hi ha una situació doncs, de dificultat al fer front al pagament dels subministres, sinó que hi ha com una infrautilització, no? Com, és a dir, aquella família està doncs, que no posen la calefacció o no estan, no? Perquè realment es troben ja doncs, amb un cas de vulnerabilitat més extrema. No? Això també ens ho permet conèixer el fet de poder enviar professionals i entrar en aquests habitatges i conèixer la realitat ens permet detectar també doncs, aquells casos doncs, més severs i que calen altres mesures d'actuació més enllà del que ofereix pròpiament aquest programa. No? Això també ens serveix molt de guia, d'acompanyament, sobretot pels professionals dels serveis socials. Nosaltres primer de tot, com a Associació Catalana de Municipis, el que sí que volem reconèixer en aquest cas és el paper de la Diputació de Barcelona i en aquest cas l'impuls determinat que hi ha hagut des de l'àrea que presideix la Meritxell Budó a l'hora de poder afrontar tot aquest treball i fer-ho d'una forma que des dels municipalismes s'havia reivindicat moltes vegades que era una forma global. Intentar treballar no només per fer una assignació de diners directament, sinó que puguem treballar en plans de forma global i que ens puguin ajudar a poder trobar solucions a les problemàtiques que havíem determinat.